la font que hi havia als terrenys d'un mas ha donat nom a un dels barris més amagats de Barcelona. Aquesta història va passar aquí. Som a l'avinguda Frederic Rahola número 2, prop del Pagès Maragall, a Can Fargues, que va ser l'origen del barri de la Font d'en Fargues, un barri no gaire gran i bastant desconegut per la resta de Barcelona. Can Fargues era una masia que encara tenim el goig de poder-la veure, però que té un origen en una torre de defensa de finals del segle XII que amb els segles es va anar transformant, engrandint. Va ser doncs, també un espai, evidentment, agrícola. Hi havia doncs, la gent que treballava la terra, bàsicament horta i la vinya. Al segle XVIII va ser el Mas Pujol i que després la família que va anar heretant va arribar a la família Casanovas. Montserrat de Casanovas es va casar amb Pere Fargues i es va conèixer de manera popular com Can Fargues. L'edifici pròpiament es conserva, s'ha rehabilitat, però es conserva d'una manera molt original. A final del XIX, en general, tots els terratinents van començar a tenir poca producció econòmica de les terres que tenien. La qüestió agrícola va anar de menys i molts terratinents van començar a parcel·lar les seves terres. Aquest va ser el cas de Montserrat de Casanovas, que junt amb el seu marit doncs, van presentar un projecte de parcel·lació de les terres de Can Fargues per poder-hi fer cases. Tenien la idea bastant romàntica de poder fer una ciutat-jardí, no pas unes cases fetes unes al costat de les altres, sinó que fer casetes que poguessin tenir el seu jardí més o menys gran. A mesura que es van anar fent cases, doncs la gent, alguna ja hi vivia, però alguna tenia la casa com anar a estiuejar. És a dir, vivien en altres barris o a Barcelona mateix i venien aquí a passar doncs, l'estiu. A més, esclar, evidentment tot això era muntanya, hi havia bosc, hi havia la font. La Montserrat de Casanovas va idear fer un espai lúdic més bonic, més ornamental, i va fer aquesta gruta que s'assembla doncs, amb una font doncs, natural. No? I això era un espai, doncs, que un berenador, on hi havia taules, hi havia un bosc frondós de plàtans, i la gent venia aquí doncs, a passar el diumenge. L'aigua també va tenir un component durant uns anys que Montserrat de Casanovas i Pere Fargues van fer com una mena de planta embotelladora, on s'omplien les garrafes i llavors tenien un carro que el masover de Can Fargues anava a Barcelona, en un lloc de distribució al carrer Llúria, i a partir d'allà venien l'aigua de Can Fargues. I on ens trobem ara, aquí hi havia un restaurant de segon ordre, un espai que aprofitava l'espai de la font per atraure la gent, però que era un restaurant que no tenia massa èxit, però va durar uns quants anys. No? Clar, a partir d'això, la gent ja hi havia aquí una tanca, no deixaven entrar, perquè de fet era una propietat privada. La gent va començar a oblidar-se de la font i ja no formava part de l'entorn. A partir de que ja van començar a venir a fer-se torretes i tal, doncs va haver-hi l'impuls de la cooperativa de periodistes, van tirar endavant el fer un local social. Aquest local social és el que ara és el casal Font d'en Fargues. No? És un barri que encara el pots passejar, pots veure encara jardins doncs, que es poden gaudir. Si algú no n'ha sentit a parlar i no ho sap, doncs que agafi el metro o l'autobús i pugi tranquil·lament pujant, perquè hi ha molta pujada, fins a la Font d'en Fargues.